Sant Cugat és una ciutat lligada a l'esport. Així ho demostra el conveni de col·laboració que han signat l'Ajuntament i el Centre d'Alt Rendiment Esportiu. En aquest conveni es contempla la possibilitat que la UESC, el Club Voleibol Sant Cugat i el Club Muntanyenc puguin disposar de l'utilització de les instal·lacions del CAR. D'altra banda, el CAR també podrà cedir alguna de les seves instal·lacions quan algun equipament municipal no estigui disponible. De la mateixa manera, l'Ajuntament també s'ha compromès a cedir instal·lacions municipals públiques quan sigui necessari. L'alcaldessa Mercè Conesa ha volgut agrair aquest conveni que reforça la relació de l'Ajuntament amb el CAR. Ens sentim doncs, molt satisfets de poder consolidar aquests llaços de col·laboració, de poder doncs, renovar aquest conveni de col·laboració, de manera doncs, que intentem, doncs, de manera conjunta, que hi hagi entitats de Sant Cugat que tinguin l'oportunitat de doncs, practicar esport, utilitzar instal·lacions del Centre d'Alt Rendiment. El secretari general de l'Esport i president del Consell d'Administració del CAR, Ivan Tibau, ha destacat que Sant Cugat és una ciutat altament implicada amb l'esport. El CAR, unitat de referència amb el rendiment, doncs que pacti un conveni de col·laboració amb la ciutat que l'acull, una ciutat que sempre ha dit de referència a nivell esportiu per tot el que fa i per el que tot genera i la importància que li donen a l'esport en aquesta ciutat, que crec que és molt important, doncs per nosaltres, pel Centre de Rendiment, és un conveni que ens interessa i molt. Aquest conveni aporta com a novetat la possibilitat que totes les escoles locals puguin fer una visita a les instal·lacions del CAR.